Gent de Calella que també participa en aquest Ironman Barcelona 70.3. Mentre anem rebent més atletes que van sortint d'aquest primer segment. Atletes ara ja sí del grup d'Ala. Participa en aquest Ironman Barcelona 70.3. Mentre anem rebent més atletes que van sortint d'aquest primer segment. Atletes ara ja sí del grup d'Ala. Another one of the amazing ladies representing France in the Monaco.